Avui fem zoom en el València Club de Futbol. El València de Futbol de casa contra el Villarreal. Com és costum, l'afició va acudir al Mestalla per a donar suport a l'equip mentre lluita contra el descens. Pepe Serrat és un dels seguidors més fidels del club valencianista. Als seus 93 anys no es perd cap partit. Entrevista a Pepe per al programa del València. Amb un valencià. Ara més que mai. Des de quan és vostè valencianista? Recorda més o menys l'any? Entonces estava Mundo, Gorostiza, Asensi, Álvaro, tot aquesta delantera. I quan disquí del col·latge de l'asilo, pues, lo primer que feu és anar a Mestalla a veure si me colava. Perquè diners no ne tenia. Perquè porta més de 70-75 anys sent valencianista, no? Així no és. I no ha canviat. I no canviaré. Me moriré antes de canviar. A Pepe li agrada acudir pronte a l'estadi per a disfrutar de l'ambient. Fer força perquè guanyen i xillar. A vegades me fijo jo en alguns aficionats en una cara de sentiment i d'agonia que me fa sentir-me més valencianista encara. És un equip de primera, nostre València, club de futbol. No sé si vostè ha tret alguna llagrimeta en algun partit, en algun moment. En el partit del Cádiz, així, quan se pergué per 1-0, jo isqui per esta porta d'ací, isqui plorant. Estic plorant i ara mateix m'estan eixint les llàgrimes, no sé si és de sentiment o que el sol m'està fotent. Peter Lim és el culpable de la situació del club? Si jo li poguera parlar a este senyor, sin perdre-li el respecte, li diria que si ell té sentiment per la família, nosaltres tenim sentiment per un club de futbol de tota la vida. I aquest sentiment no mos el pot borrar. Moltíssima sort i que guanyi el millor. Ens vegem a l'eixida. Amunt València! Amunt València! Hoy 5-0, seguro. Pels voltants del Mestalla ens trobem també amb Dani i la seva filla. Dos aficionats que es feren virals perquè la xiqueta va renunciar a anar a un parc d'atraccions per veure un partit del València fora de casa. La filla volia anar antes perquè anàvem a PortAventura i digué que no, que a Cádiz. Estàs orgullós de la teva filla per aquest acte de valencianisme que va tindre? Clar, i tanto. I tot va ser en la mitja part, perquè ja guanyava 2-0 l'Elx i dic, Pablo, què fem? Perquè és una final tots volen anar. Te va poder més el valencianisme que les ganes, no?, de llançar-te per el Dragon Khan. Perquè a PortAventura puc anar quan vulgui i a Cádiz, no? Perquè és una vegada cada temporada i el València necessita que anem a animar això. Que sí, que jo soy del València. S'heu penedit un poc d'eixa decisió perquè va perdre, no?, el València contra el Cádiz. Nosaltres anàvem a animar a l'equip. I és més important ara, quan el València va mal, apoyar-lo. Nosaltres som del València, però perquè som del València, perquè ho han transmès o bé els pares o bé els abuelos. El partit està a punt de començar, així que Pepe, Dani i Paula entren al Mestalla, igual que ho fan a poc les més de 42.000 persones que ompliran l'estadi. En part, des de quan eres tu valencianista? Tota la vida. Des de els meus pares han sigut valencianistes i jo també. El valencianisme per a mi pues, és una cosa que m'han ensenyat des de xicotet. Des de xicotet ja venia així al camp i és algo que ho he viscut tota la meva vida, en casa i vinguent així al camp. Vicent, vostè és valencianista d'on és?
Jo sóc d'Onda, però visc en Tortosa. I quants quilòmetres fa per a vindre així a veure el partit? Fa 200 de vindre i 200 de tornada, 400. Això és un sentiment, no se pot perdre. I quan més ho necessita el València és quan més vinc. Allà on vaig al València anirem nosaltres darrere d'ell, perquè això és una cosa que caracteritza aquesta afició. Allà on vaig al València anirem tots. El partit arranca a Mestalla i l'afició valencianista només para d'animar en el minut de neu, com és habitual, per a protestar contra Peter Lim. Libertad, Valencia, libertad. Finalment, el València i el Villarreal acaben empatant i repartint-se els punts. Es hora de volver, Valencia. Peter, dime, ¿cuál es tu juego? En acabar el derbi valencià, l'entrenador i exjugador del València valora l'encontre. Sandra Calabuig, del programa Zoom, de Punt, menys l'afició valencianista, que sempre ha estat a l'altura. ¿Qué o qui falla para que el Valencia se trobe en esta situación? Nosotros ahora nos tenemos que centrar realmente en nuestro objetivo, que el objetivo ahora mismo es salvar esta situación, de llegar a la jornada 38 y que Valencia esté en primera división. Una afición volcada, pero la autodestrucción es la gestión que nos ampara. L'afició també opina sobre el partit i el futur del club. Me dona igual que el València baixi segon, me dona igual que perga, me dona igual que avui l'arbitratge ha anat en contra de nosaltres. És un sentiment inexplicable, inexplicable. Escolta, Pepe, i estàs una miqueta més tranquil ara amb eixe puntet de més que ha aconseguit el València? Si ara toca ser d'ahí... Queda molt de partit encara. Queda. Queda molta carrera encara. Te'n vas content a casa? Se n'aneu tots contents? Sí. Sí, perquè avui han luchat. Respirem un poquet. Qui no sabem què pensa sobre la situació del València Club de Futbol és el seu propietari, Peter Lim. Ni la seva presidenta, Lei Junchan. Ni tampoc cap portaveu del club, perquè no ens han concedit una entrevista després de mes i mig de gestions. Jo que faig cada dia un programa de ràdio, jo no recordo l'última entrevista que li he fet a un representant del club. La presidenta Lei Jun no ha concedit ni una entrevista a mitjans valencians. Que vam estar absolutament assenyalats, vam estar expulsats de l'estadi un any. 2 anys. 2 anys, perdó. 2 anys expulsats de l'estadi. No tenim entrevistes. Encara que el club no ha volgut respondre les nostres preguntes, les plantejarem igualment per a intentar resoldre-les entre totes i tots els convidats del programa. Volem saber per què Peter Lim li va comprar el club, com es va produir eixa venda, per què el nou Mestalla no s'acaba, i també volem saber si fins i tot el club corre perill de desaparèixer. La temporada encara no s'ha acabat, però ara com ara el València Club de Futbol està a un pas del descens a segona divisió. Un fet que no havia ocorregut des de 1986. Es repetirà la història? Vull pensar que no. És el meu desig perquè sé el que suposa. Tant Javier Subirats com Robert Fernández i Fernando Gómez van viure en primera persona la pèrdua de la categoria del seu equip. Pues com a jugador ho vas viure fatal. Va ser un any molt difícil i complicat. Una situación extrema, difícil de llevar, dolorosa y siempre la vives con tremendo disgusto. El descenso de un histórico de nuestro fútbol a segunda división, el Valencia. Ho varen passar molt mal, les nostres famílies, tot, perquè al final quan baixa el teu caché futbolístic, però sobretot baixes a una ciutat important en tot el que representa el València per tot el valencianisme. Pep, tu acabares de jugar en el València Club de Futbol, si mal no recordo, l'any 78. Ja estaves fora del València, però com vas viure tu aquesta situació dramàtica? Veure que el teu València, el que tu havies peleat per ell, el que tu havies fet en circumstàncies difícils d'estar lesionat i eixir al camp a poder aconseguir títols i que ara estigui el València en aquesta situació, pues ho trobava raro. En aquell moment, el club G portava 55 anys sense passar pel tràngol amarg del descens. Aleshores, era impensable que poguera baixar? Ja portem 4 anys, des del 82 fins al 86 el València estava ferit de mort. Jo vaig viure el descens, jo vaig anar a tots els partits que jugava el València fora de casa en aquesta temporada 85-86. Va ser un calvari. Eixe any
la gent venia poc a l'estadi, molt poc a l'estadi. Aquells anys estava més en contra de l'equip, dels jugadors, que de la directiva. Nosaltres teníem molts problemes a la sortida del camp, era terrible, la relació era molt complicada. Pero durante la temporada siempre pensaban que se podían salvar y que podían salvar la situación. Siempre crees que lo vas a sacar adelante, que tienes capacidad para hacerlo, pero que no acabas de salir. Yo creo que esa semana se vio claramente que la cosa estaba muy mal, muy mal. I ho és ara? 37 anys després de l'anterior descens, seria una sorpresa? O d'alguna manera l'afició està preparant-se per al pitjor? Està clar que és un palo molt gran per a l'afició. Tenint en compte que és una afició que està acostumada no fa molt a jugar 2 finals de Champions, a guanyar Copes del Rei, i que de repente veus en segona divisió. És molt complicat. Yo veo a la gente muy desanimada, muy preocupada y ya te digo, y muy apenada, ¿no? Yo soy siempre muy positivo. Para estar desanimado y para llorar en su momento ya habrá tiempo. Ese risc és real, existeix, i per això la gent està tan nerviosa, no? Perquè això no ho havíem viscut. En algun lugar d'un gran país. Quins motius portaren a segona el València Club de Futbol l'any 1986? Robert ho explicava d'esta manera en Televisió Espanyola la mateixa nit del descens. Bueno, el Valencia, como todos sabéis, tiene un problema muy grande, que es el tema económico. Sense diners, no. Si no puedes comprar jugadors, com vas a competir? No pots, és impossible. Com anava a pagar fitxatges si el club en aquests moments no tenia ni per a pagar les despeses més bàsiques? El València tenia com a delegat a Roberto Gil i tenia que anar pagant per avançat als hotels on es desplaçava perquè no es fiaven de l'etapa anterior on, desgraciadament, havien quedat deutes. Sí, és veritat, jo ho vaig viure, això, de plegar a un hotel i parar a una expedició, en aquest cas a una plantilla, a esperar a que un directiu tinguera que assumir el cost de l'import del gasto, i fins que un directiu no se fera càrrec d'aquesta situació, que no podíem entrar en l'habitació. Era una economia de guerra, era una economia de mínims, els directius pagaven o en efectiu o en targetes de crèdit personal perquè no havia liquidesa. Una de les causes que per a mi va espendar el València a segona en la temporada 85-86 va ser que els futbolistes se passaven mesos sense poder cobrar. Ens donaven lletres d'estes que tenies que anar al banc a negociar-la i tal. Inclús alguns bancs te diuen, no, la lletra, si és del València no te la negocia i tal. Jo tenia que donar-li diners a companys perquè poguem pagar l'alquiler. Esta situació econòmica és semblant a l'actual? Afortunadament, la plantilla en aquest moment no té ningun tipus de problema que jo sàpiga. No n'hi ha comparació entre aquella situació i l'actual. El deute del València en aquell moment era de 2.000 milions de pessetes, de 12 milions d'euros. Ara això és no res en comparació a lo d'ara. El deute total del València són 411 milions d'euros. 411 millones de euros. La situación es horrorosa. El Valencia de Peter Lim lleva 3 años solventando la quiebra. ¿Qué hace? Respiración asistida. Tiene al paciente con respiración asistida. En 1986, el València Club de Futbol va poder retindre els jugadors de primera? Sí. Ricardo Arias, Subirats i Sempere havien sigut campions, havien sigut molt grans i se quedaren a jugar en segona. La majoria es varen quedar. Van comprendre la situació. Arturo Tuzón van dir, escolta, estem en una mala situació, hi ha que baixar-se a la meitat, vale, ho vàrem acordar, després si pugem ja ho tornarem altra volta, vàrem acceptar això. La major part de la plantilla de primera va continuar jugant en segona, però també hi van haver baixes importants. Sí, la venda que més se recorda és a l'acabar
la temporada la venda de Roberto Fernández al Futbol Club Barcelona per 100 milions de pessetes per a pagar els jugadors que es quedaven. El València necessitava diners i en aquest moment pues bueno, el Barcelona vingué a la porta del club i el club podia decidir, era l'únic que podia decidir aquesta eixida d'un jugador i allò va pal·liar pues, les dificultats que havien econòmiques en la seva medida. Passaria el mateix si finalment el València Club de Futbol baixa enguany? Una circumstància que no se pot plantejar ara que jugadors que en el cas de que jugaren en segona divisió aguantaren así y fueran reviscolar al equipo. Yo tengo muchas dudas de que Gaya se quisiera quedar en el Valencia en segunda división. Tengo dudas porque tampoco se lo podríamos exigir. Si el Valencia descendiera, su actual plantilla no podría sostenerla en segunda división, porque no genera los ingresos suficientes. Però no només això, el València deixaria de ser un equip al que molts voldrien anar, un aparador esportiu per a figures, no? En aquest sentit també se perd. No n'hi ha tampoc aquest sentiment de permanència que te dia que n'hi havia potser fa uns anys, cada jugador defensa lo seu, que és d'un poble com jo era, que soc de Paterna, ahir ho viu molt més que un altre jugador que se'n va a sa casa, que no és d'ací, que és de fora. Nosaltres, aleshores, teníem aquesta espina clavada i nosaltres, jo almenys, jo me la tenia que llevar, jo me tenia que quedar perquè volia pujar. I ho feren. L'equip només va estar un any en l'infern, com se sol anomenar a la segona divisió. Com ho va fer per a tornar tan pronte a la màxima categoria? La afición va a jugar un papel importantísimo. Yo recuerdo aquella temporada con mucho cariño porque bueno, es que allá donde ibas, la gente de Valencia acompañaba al equipo que no veas. Quan baixar a segona divisió vaig anar 3 o 4 partits a veure-lo, no? O sea, perquè volia intentar pegar una espenteta per veure si eixien d'ahir. Va ser un suport total, tot l'any de segona va ser un suport total i va ser una comunió molt bonica i al final un dels anys més bonic. En algunes jornades dels 10 partits de segona divisió, a lo millor en Mestalla hi havia més del 50% de l'afluència de públic de tots els estadis. En el 86, quan es consuma el descens, el València té 15.000 socis. Quan en segona duplica aquesta xifra de socis, passa de 15.000 a 30.000. Això demostra la grandesa de l'afició valencianista. En aquell moment suposava econòmicament un recolzament. La frase de Arturo Tuzón de el Valencia será lo que los valencianos quieran. I ara, l'afició del València Club de Futbol donaria el mateix suport a l'equip? Hay gente que no se quiere sacar el abono, aunque luego llega junio y la gente se lo saca. Esta temporada aumentaron 4.000 y pico. Yo humildemente pienso que el valencianismo siempre va a estar ahí. El suport de l'afició jo ho tinc claríssim que va estar, això va estar. Però se necessiten moltes coses per a tornar a pujar. A diferència del que passa en el primer i últim descens, el València ara no sols està jugant el seu futur esportiu, està disputant la seva existència. El Valencia a largo plazo en segunda división es absolutamente insolvente, es inviable, es una muerte anunciada. Es fácil que el valencianismo tema que un descenso pueda suponer al final la desaparición del club o verse en una situación como la que se han visto otros grandes, como puede ser el Deportivo o el Málaga. El Deportivo de la Coruña, que fa 20 anys estava lluitant en el València per llevar-li l'hegemonia de la Lliga i d'Europa al Madrid i al Barça, i ara està lluitant en primera federació, en la tercera categoria. Imagina't que el València li passarà això, que no aconseguirà pujar a la temporada immediatament posterior, no? Això seria ja caòtic. Per als valencianistes seria una tragèdia, però i per als valencians? Què suposaria que un dels equips de la ciutat baixara o fins i tot acabara desapareixent? La ciutat té moltes coses, afortunadament, pero un club es un embajador, te diría, muy importante. Yo creo que incluso al que no le gusta el fútbol ve con preocupación esta situación, porque de alguna manera el Valencia lleva el nombre de la ciudad y de la comunidad por todo el mundo, ¿no? La prova evident, quan se guanya un títol, no és solament l'aficionat al futbol,
és tot el món a recibir a l'equip, que és el gran poder que té el futbol, no? El que tu transmetixes aquesta sensació de felicitat. La imatge de la comunitat valenciana siga pitjor? Ho dubte. No crec. És de veres que és una bona ferramenta turística quan el València arribava lluny en Champions. Ho era. Però precisament crec que no estem en la mateixa situació. Què va suposar en 1986 el descens? La ciutat també havia baixat a segona divisió. Quan acaba la temporada en juny del 87, la ciutat també puja a primera. L'afició i les institucions i les empreses i els mitjans de comunicació reaccionaren d'una manera, jo diria, molt solidària, i el club, en 2 anys, en la temporada 88-89, el València estava ja en Europa, tenia una gran plantilla, una massa social que s'havia doblat. Un dels motius que han portat el València Club de Futbol a la situació actual ve del passat, en concret de 1990, quan es va aprovar la llei de l'esport que ho va canviar tot. L'informatiu de Canal 9 en aquell moment obria amb la notícia. La transformació dels equips professionals de futbol en societats anònimes és en estos dies part fonamental de l'actualitat esportiva. Arran d'esta llei, els clubs de futbol passaven a regular-se com una empresa. Una normativa que, a priori, perseguia millorar la situació econòmica de molts equips. La llei de les societats anònimes esportives té una finalitat aparentment positiva y aparentemente conveniente, que es controlar, moldejar a unos clubes. El gobierno, entonces del Partido Socialista, plantea que hay que sanear el fútbol español y la forma de sanearlo es hacer responsables de las pérdidas que puedan generar las directivas a los propios directivos. Però va tindre un error important, que és els 4 clubs excluïts. A hores d'ara, tots els equips de primera i segona divisió, amb l'excepció del Barça, el Real Madrid, l'Osasuna i l'Atlètic de Bilbao, están obligados a convertirse en sociedades anónimas esportivas. Porque se cuentan los últimos 10 años en la que esas sociedades no dieron pérdidas. Si dabas pérdidas, estabas obligado a convertirte en sociedad anónima. El Valencia entra en el grupo de obligados por el descenso del 86. Ese año da pérdidas y está obligado a convertirse en sociedad anónima. La llei es va fer, com sempre, a mesura del Madrid, del Barça i del poder basc. Aquesta és la realitat d'este país. Al final, el Barça i el Madrid són intocables, són dos superimperis i tenen lleis fetes a la seva mida. Paco Lloret mateix informava en 1991 de la transformació del València. Salutacions des de la Conselleria de Cultura, on està celebrant-se l'Assemblea del València Club de Futbol, la més important de la seva història, on s'haurà de decidir la conversió d'este club com a societat anònima. El president del club valencianista en aquell moment decisiu era Arturo Tuzón, a qui no li va agradar gens este canvi per imperatiu legal. Pues jo no volia de ninguna manera, perquè a més ho he dit moltes voltes, que no és la solució pel futbol. Què va implicar exactament? Els consells d'administració substituïren en aquest moment a les directives dels clubs, els accionistes substituïren als aficionats. De tal forma que ja no val un soci i un vot, sinó que, segons els diners que tens, tu tens un poder més executiu dins del club, ¿no? Para hacerte dueño de un club, no necesitas convencer a tus aficionados, simplemente necesitas tener dinero para comprar las acciones. És a dir, que la llei va obrir la porta a la possibilitat que qualsevol persona amb molts diners poguera comprar la majoria de les accions del club i, per tant, convertir-se en la propietària. Vos sona, veritat? Està bé demanar responsabilitat econòmica als clubs, evidentment, però no pots quedar-te sols ahí, ¿no? Els clubs necessiten controls, com per exemple, qui se pot quedar a aquests clubs, de qué manera. En Alemania lo que hicieron es proteger legalmente que nadie pueda ser accionista mayoritario, es decir, tener el 51% de ningún club de fútbol. Alemanya va molts passos per davant. La seva llei del 50+1 evita la concentració del poder en un sols fons, en una sola persona, en una sola empresa.
Esa regla muchas veces se ha pedido que se aplique en España, pero cuando ya llegas a una situación como la actual, es muy difícil de revertir. Arran de la creació en 1990 de la llei de les societats anònimes esportives, sense posar-ne límits, avui Peter Lim té més del 90% de les accions del València. Vist en retrospectiva, va ser una bona idea? La llei de les societats anònimes esportives, passades les dècades, s'ha vist que era una absoluta xapussa. La majoria dels clubs no estaven preparats per donar el pas des de quasi l'amateurisme fins a un funcionamiento empresarial. A la vista está que los clubes siguieron acumulando deuda, pero no sirvió para sanear las economías del fútbol español. El deute del València Club de Futbol no només no va baixar després de l'aprovació de la llei de 1990, sinó que va augmentar i molt per culpa de la construcció del nou Mestalla, un dels episodis més llargs i dolorosos del valencianisme. La decisión del nuevo estadio viene motivada por dos cuestiones. Una es la ampliación del actual Mestalla. Cuando Paco Roig está en la presidencia del club, decide que hay que hacer un estadio más grande. Perquè jo estava jugant Europa i tu tenies que tindre les 40.000 asientos sentats. I vosaltres teníem drets. I entonces jo vaig ampliar Mestalla perquè si no, no podies guanyar jugar a Europa. La capacitat del Camp Valencianista passarà a tindre 10.000 localitats més. Però les obres no estan absentes de polèmica perquè sembla que s'han incomplit alguns aspectes del projecte inicial. Atents a qui era el regidor de l'Ajuntament de València en aquell moment, perquè més avant tindrà un paper clau en la venda del club a Peter Lim, Aurelio Martínez. D'esta manera explicava els problemes de l'ampliació del Mestalla. El hecho bien cierto es que aprobamos un proyecto y en el momento actual están ejecutando otro totalmente distinto, ¿no? Claro, esto objetivamente no puede ser. Me costat 3.000 a punt avui, 3.500 milions de pesetes posar tota la gent que estava dreta sentar. Tota la gent. Lo que va donar a mi de comissió, la senyora alcaldessa multa i que se derriba al campo. Però no va ser una qüestió política, sinó judicial. Los vecinos de Mestalla recurren, plantean un pleito y lo ganan. Y el Supremo les da la razón y la ampliación de la actual Mestalla se declara ilegal y es cuando Rita Barberá encuentra la oportunidad de cumplir su gran sueño, que es intentar que Valencia tenga un gran estadio multiusos que le permita ser sede de campeonatos del mundo de atletismo, incluso en un futuro Juegos Olímpicos y por supuesto finales de grandes competiciones como pueden ser la Liga de Campeones. Hem d'entendre la situació de l'època. El València és el millor equip segons la Federació d'Història i Estadística en 2004. És un equip que des de 1999 fins 2004 ha aconseguit guanyar de forma consecutiva la Copa del Rei del 99. Final del partido, el Valencia campeón. Títol del 99 que hi havia moltíssima gent, una generació molt important del valencianisme que no havia aconseguit títol, no? I aquesta generació se mereixia això i tindrem la sort de que li donarem a aquesta afició i per mi jo crec que és el moment el més bonic segur, vamos. Arriba 2 finals de la Champions consecutives, a més, debutant en la competició, això és impressionant, guanya 2 lligues. Final, el Valencia campeón. El Valencia campeón de la Liga 2001-2002. Final al Sánchez-Pizjuán. El Valencia ya es definitivamente campeón de esta Liga 2003-2004. Però és que a més aquest any és l'any del triplet. Se guanya la Europa League i se guanya també la Supercopa. En Mestalla continuarem, sempre esforçant-se per a triunfar. Y las glorias arribaron. El título que me ha dado más satisfacción ha sido
la UEFA, porque después de perder 2 Champions, volver a jugar una final de UEFA, de Europa, ¿cómo vivía esta situación, estas fiestas? Bueno, dentro del equipo era el abuelo, me llamaba el abuelo, pero era un más niño de todo. Sí, lo vivía como un niño. Jo crec que va ser un dels millors equips que ha tingut el València. Sí. Era una època d'importants alegries esportives, però també de grans esdeveniments. Se volia tindre un estadi a l'altura d'aquesta gran València dels grans esdeveniments. Recordem que és la de la visita del Papa, la de la Copa Amèrica, després vendria la Fórmula 1, etc. No? En la seva concepció megalòmana, Juan Soler diu, això ho pagué jo. Juan Bautista Soler succeeix Jaume Ortí en la presidència del València Club de Futbol justament en esta etapa d'eufòria, en 2004, i fa la seva aportació. Juan Soler té la idea de fer un nou estadi, que és una de les pitjors idees que s'ha pogut tindre en esta ciutat. Ell considera que té que deixar un llegat. I és curiós perquè al final aquest llegat se transforma en la seva tomba. Cal ressenyar que abans d'iniciar el megaprojecte del nou Mestalla, primer va intentar construir una nova ciutat esportiva a Riba-roja. Evidentment és un pelotazo, ningú va discutir-ho, però el que volem és que els beneficis del pelotazo siguin íntegrament pel València Club de Futbol. Jo ho faig per el València Club de Futbol i de rebot d'unes conseqüències, bueno, pues ahí estan, però jo lo més important és que així ha vingut a servir al València, mai a servir-me d'ell, i esta és una prova. Soler va ser un president que no va ser beneficiós per al València ni per a ell mateix, perquè ni va aconseguir objectius empresarials, ni va triomfar esportivament, ni va guanyar diners en el València, i pese a tot això, en aquell moment n'hi havia, jo crec, un poquet el que es diu un delirio de grandeza. Semblava que no tenia límit, però els imperis tenen la seva època daurada i acaben afonant-se. Hem convidat Juan Soler a participar en el programa, però el seu advocat ens ha transmès una negativa. No tots els mals del València es comencen en la llegada de Peter Lim. El València té història anterior. I 2006 va ser un any transcendental en la història del club. Es va presentar amb tota classe de luxes i en directe per Canal 9 el que aspirava a ser el nou i grandiós estadi del València Club de Futbol. Hola, molt bona nit. Divendres 10 de novembre ho veuran així i en directe. El nou Mestalla està a punt d'eixir a la llum. Focs artificials, orquestra en directe i un museu Príncep Felip engalanat per a viure... Un abans i un després, no sols en la història del València, sinó també de la ciutat i de la comunitat valenciana. Fue un acto absolutamente desmesurado, ¿no? Como todo lo que en aquella época se hacía en Valencia, con una parafernalia extraordinaria. Un acte que, com veiem, ha citat així a 1.500 persones, representació del món de la política, de l'esport. Ningú no s'ha volgut perdre este gran dia del valencianisme. La presentació va intentar ser un gran acte en el que s'havien convidat a grans figures del futbol mundial, que al final la mayoría no vingué. Esta es la realidad. La verdad que teníamos una ilusión tremenda. Y el estadio, la maqueta del estadio era preciosa. Hemos pedido la piel del oso antes de matarlo. Y allí fue así. Yo estaba en el club, yo estaba dentro del Consejo de Administración, pero no lo viví porque no creía en ello, y yo no estuve en la presentación de la maqueta, no creía. Manuel Llorente no va veure el moment més esperat de la nit, quan es desvela l'aspecte que hauria d'haver tingut el nou Mestalla acabat. Li'l mostrem a ell i a vosaltres. Ahí ho tenen. Este és el nou estadi del València. Així serà la joia arquitectònica que, sens dubte, projectarà
el nom de València amb més força en l'exterior. Pues ahí lo tenéis, en la avenida de las Cortes Valencianas. El Valencia contará con el mejor estadio del mundo. Con calificación de 5 estrellas. Enhorabuena. Va a ser un poquet un cuento de la lechera. No se tenía la financiación adecuada para hacerlo ni nada, y eso es otra de las cosas que ha ido arrastrando el Valencia, ¿no? ¿Cómo concibe Juan Soler pagar ese estadio? Pues pidiendo un crédito y confiando en que la venta de las parcelas del actual Mestalla, eso iba a ser un pelotazo. Pide un préstamo a Bancaja de 200 millones. Futbol en Bancaixa. Units per l'esport. Y se metieron 150 millones de euros que están ahí. Prometo que a partir de ahora lucharé por... Però no n'eren suficients i els diners que es preveien obtindre amb la venda de les parcel·les del vell Mestalla no arribaven. Per això... Yo, Juan Bautista Soler, garantizo personalmente la viabilidad del proyecto del nuevo Mestalla. Garantizo personalmente la cifra mínima de venta de cada uno de los solares de Mestalla. Palabras que no dicen nada en estas 4 paredes. Se compromete a sacar a subasta las parcelas y comprarlas por 90 millones de euros y nadie se presentaba, nadie se presentó. Él adquirió ese compromiso del que después le tuvo que liberar el club y al final el club entendió que no tenía capacidad para construir un estadio a pulmón y lo paró y hasta el día de hoy. Ningú va pensar que vindria el que vindria, però és que en 2008 ve la crisi econòmica mundial i la crisi inmobiliària. Estalla la crisis del ladrillo, la burbuja inmobiliaria hace que todo ese castillo de naipes que había construido Juan Soler en su cabeza desaparezca. Amb les obres del nou Mestalla parades i el major deute que ha tingut mai el València Club de Futbol, Manuel Llorente arriba a la presidència del club. Desde la Generalitat y desde Bancaja en aquel momento, pues me piden que si puedo volver al club, ¿no? A dirigirlo con un club que tenía 550 millones de deuda y yo asumí ese desafío. Estamos en un contexto en que la mayoría de clubes que tenían unas circunstancias parecidas a las del Valencia habían hecho un concurso de acreedores. El Valencia tenía esa salida o hacer una ampliación de capital. Si nosotros en aquel momento hubiéramos hecho concurso de acreedores no hubiéramos podido jugar a Champions. Porque la UEFA no te dejaba entrar, no sé si os acordáis, en aquel momento también el Mallorca se clasifica para jugar UEFA. Pero como había hecho concurso de acreedores, no juega UEFA el Mallorca y juega el Villarreal. No renunciar als diners que proporcionava la competició europea n'era un dels motius. Però Inman apunta un altre. En aquel momento, Bancaja, que era el mayor acreedor, lo sigue siendo ahora CaixaBank, del club, decide que la opción del concurso de acreedores no puede ser, no es posible, no es viable, no le interesa, y opta por la ampliación de capital. Perquè, com sol passar en estos concursos, els creditors només recuperen una part dels diners i no la totalitat. Per tant, a l'entitat bancària esta opció no la favoria en absolut. I recordem que va ser Bancaixa, entre altres, qui va col·locar Llorente com a president. En aquel momento el Valencia, si no se hacía esa ampliación de capital, pues entraba en causa de disolución y era necesaria. I es fa, però com? La ampliación se hace por 90 millones de euros, se suscriben 18 entre pequeños accionistas. Molta gent sempre ho contem és quedar aquest estiu sense vacances, perquè comprar accions i no tingué vacances, no tenia diners per anar-se'n de vacances. Pero llega un momento en que el resto no aparecen compradores. Y ahí es donde aparece la fundación. L'ampliació de capital del club de Mestalla està virtualment completada. La
Fundació adquirirà el 72% del capital restant gràcies a un préstec de Bancaixa de 74 milions d'euros. Este préstec està avalat per la Generalitat. Eixa aval era la pregunta recurrent en tots els plens del Consell de com estava funcionant, a banda de la qüestió estricta de per què, quina era la raó per a que una administració pública recolzara a un club. Muy fácil, lo mismo que la Generalitat avalaba a empresas. El Valencia era la institución más importante de la Comunidad Valenciana, la institución civil más importante. Entonces, ¿por qué no podía avalar la Generalitat, el IUF, ese crédito? ¿Me entiendes? Igual que avala el Palau de les Arts para ver ópera, que no van 40.000 persones a ver una òpera, o 50.000. Hi ha poques coses que junten a 40.000, a 50.000 persones completament diferents entre si. Ara bé, els diners públics són de tots. I els diners públics s'han de prioritzar en base a interès de tots. El València és d'un interès d'uns quants, de molta gent, però d'uns quants. Corre per la banda una banda armada, armada per mafies ambientistes. Un gran porcentaje, no la totalidad, pero un gran porcentaje de la responsabilidad de que el club se encuentre como se encuentra es por la intervención equivocada de las administraciones. Con más razón tienen responsabilidad las administraciones de intervenir ahora. Las instituciones intentaron ayudar. ¿Se equivocaron? Por supuesto, por descontado. Y metieron ahí un aval de 75 millones de euros. Que ellos pensaron que no tendrían que pagar. Les vendieron la moto de que no nos tendrían que pagar. Pero los que les vendieron la moto también sabían que no iba a haber manera de poder devolverlo. Per què? Com pretenia fer-ho la Fundació? En el València es parla de que el club siga el que ajude a la Fundació. El València sí és capaç de generar 81 milions, 74 més els interessos. La Fundació no. El problema és que se incorre en un risc de caure en el que es denomina assistència financera. Una partida amañada i un gol cantat. Això no està permès per llei i és el que denuncien dos accionistes del Valencia Club de Fútbol. Este diseño se hizo tal cual en el Levante y ahí nadie puso ningún problema. El Levante también obtuvo un aval de la Generalitat para un crédito que le dieron a la Fundación. Es decir, el Elche también obtuvo un crédito del aval. Lo que pasa que el Valencia, pues dentro del accionariado siempre hay un poco de crispación. Cualquier cosa que tú hicieras, te denunciaban. El València no pot assistir, no pot ajudar, no pot ingressar, injectar diners a la seva fundació per a que la fundació vaya tornant el préstec. El banco levantó la mano y dijo, oiga, aquí hay un impago. ¿Quién los paga? Es que el aval dice que los tiene que pagar usted. Y tuvieron que pagar. Entonces, ahí el gobierno del Partido Popular, la palabra exacta es, se acojonó. Per eixa mateixa època, es produeix un canvi important en la presidència tant de la Fundació com del club. Esa fundación, donde yo estoy allí, como Valencia, como presidente, y veo una serie de cosas que no me gustan. Al día siguiente dimití y entra Salvo de presidente. Amb Amadeo Salvo com a president del club i Aurelio Martínez com a president de la Fundació, el València Club de Futbol afronta una etapa crucial. La crisi econòmica comença a ofegar també al govern valencià, necessita diners i necessita recuperar aquest aval. Recordeu-se, és l'etapa en la que se tanca Radio Televisió Valenciana, és l'etapa en la que el govern del PP està ofegat també per molts casos de corrupció. ¿Entens? Un momento en el que además las farmacias no estaban cobrando. Ellos dicen, no podemos justificar de ninguna manera que se está pagando 6 millones de euros al Valencia y que no hay dinero para las farmacias. Eso es injustificable. N'hi ha una ordre política, tenim que eixir-se del València. No estem pagant els col·lapses, no estem pagant a la sanitat, no podem estar pagant-li al València 4,8 milions d'euros. Y ahí es donde se desencadena todo el proceso de venta que viene después. Si el València, que és una empresa privada, no pot fer front als pagaments de les seves obligacions, n'hi ha que vendre el club y buscar un inversor que vinga de fora y que complisca. El Valencia se vende porque lo dice Bankia en un consenso absoluto con el gobierno del Partido Popular de señor Fabra. Banco dice yo quiero cobrar, gobierno yo no quiero pagar
Aurelio Martínez, Amadeo Salvo, entre la espada y la pared, hay que vender. Una vegada es decidís que el València Club de Futbol s'ha de vendre, la qüestió següent és aquí. Quines ofertes va tindre el club damunt la taula? És una pregunta fantàstica perquè mai es va saber. Les ofertes mai van ser públiques, però que tinguem constància així en la cadena SER hi hagués 7 ofertes. He visto todas las ofertas, todas. Presentarme una oferta a un señor que se llamaba Mario Alvarado, que era un costarricense que llevaba 3 años en Valencia, viviendo uno de ellos en el Hotel Las Arenas de Valencia, donde dejó un pufo de 400.000 euros. Hubo una oferta de un señor ruso que estaba avalada por Alfonso Rus, que era absolutamente mentira. La persona que la presidía era un señor que tenía 70 causas pendientes por estafa en Benidorm. Pero lo colaron en el proceso de venta. Es va presentar alguna oferta valenciana? Hi hagué una oferta amb un representant valencià, però que venia del príncep hereu d'Aràbia Saudí. Suponía que tenía detrás al rey de Arabia Saudí. Y la mirabas la empresa que presentó la oferta y tenía un capital social de $5 en Inglaterra. Hostias, el rey de Arabia Saudí tener que venir con una empresa en Londres de $5 es un poco extraño. ¿Alguna de les ofertes va arribar a ser una autèntica competidora de Peter Lim? Hubo una oferta de un fondo de inversión americano que se llama Cerberus, que era el que Bankia quería que entrara. Cerberus volia el 99,7% del València, una operació molt marcada, immobiliària, esportiva, amb David Albelda com a representant. Y había dos. Cerberus, que era el que llevaba el banco, y Peter Lim, que era el que llevaba Amadeo Salvo. Va ser un procés dirigit des de dins per una persona a la que el comprador, Peter Lim, li havia promès la presidència del València. Vamos para Singapur. I qui era Peter Lim? Quina era la imatge que en aquell moment es tenia d'ell? Peter Lim és un magnat, és un empresari fet a si mateix, singapurès, fill d'un pescador, ha anat amassant una autèntica fortuna. Es calcula, jo crec que en l'última llista de Forbes, que són 2.500 milions de dòlars. I ell és un loco del futbol, li agrada el futbol, no tinc idea de futbol, però li agrada veure'l i li agrada sentar-se a la taula a sopar en Cristiano Ronaldo, en Neville, en Paul Scholes, en Alex Ferguson, en Gennaro Gattuso, en exfutbolistes, exentrenadors. Vamos para Singapur. De fet, ja havia intentat comprar altres clubs abans del València Club de Futbol. Per què així va tindre més sort? I volia comprar-se un club de futbol. Era Amadeo Salvo, Jorge Méndez i Javier Tebas, el president de la Lliga, li van obrir la porta del València i es compra el club. Què va oferir el magnat singapurès a la fundació? Peter Lim fa una oferta que no és pública. Va ser un procés manipulat, va ser un tongo, va ser una estafa. Nos lo supo vender muy bien, nos regaló los oídos y pensamos que iba a hacer todo lo que dijo, que el campo nuevo, un campo espectacular para el centenario, equipo brutal, fichajes. El que quiero no me quiere. Entre totes aquestes ofertes, la Fundació, màxima accionista i per tant propietària del club, va optar de manera unànime per la de Peter Lim. El procés des de dins el dirigeixen Amadeo Salvo i Aurelio Martínez amb fórmules no sempre educades, de mitjans de comunicació cada dia amenaçant als patrons i les patrones de que n'hi ha que vendre-li a Peter Lim. A día de hoy sigo pensando que no había más ofertas serias, de verdad. Una vegada es va triar l'oferta de Peter Lim, es va obrir un procés de compravenda que va resultar molt llarg i complicat perquè Bankia, a qui se li devia la major part del deute, es mostrava molt reticent. El Valencia merece una consideración mucho mayor de parte de Bankia. Creo que es intolerable, imperdonable lo que está aconteciendo con esta ciudad bancaria. Yo ahora lo pienso y digo, ostras, es que nos asustábamos. Decía, Peter, no compro. Y le decíamos, Peter, compra, por favor. I enmig d'este procés tan tens, alguns membres de la Fundació abandonen. En el moment en el que se ven el València, que se produeixen 3 dimissions de patrons perquè no estan tranquils del que està passant, perquè Amadeo Salvo i Aurelio Martínez estan dirigint tot
cap a Peter Lim. Ens hem posat en contacte amb els 3 patrons que van dimitir, però han declinat fer declaracions per motius de confidencialitat. Els patrons signen un contracte de confidencialitat que està a punt d'expirar, per cert, perquè tot arriba en esta vida i segur que passen coses. Finalment, l'estiu de 2014, s'arriba a un acord i la Fundació ven les seues accions a Meriton, l'empresa de Lim. La Fundación ha acordado por 17 votos a favor y 2 en contra enajenar las acciones a favor de la compañía Meriton, la mejor noticia que podríamos tener para el Valencia. Este procés de venda acaba 9 anys després davant de la justícia, arran de la demanda presentada per alguns accionistes. Per què? Porque se le ha vendido su empresa sin ningún tipo de seguridad ni garantía y con embustes. Se dice elegir a Meriton porque nosotros, don Amadeo Salvo y don Aurelio Martínez, presidente del Valencia y presidente de la Fundación, os decimos a vosotros, patronos de la Fundación, que tenéis las acciones y las tenéis que vender, que este Meriton es el único que va a acabar el estadio. Vamos a tener un equipo champion seguro y vamos a terminar el estadio y vamos a ver todos y cumplir todos esos sueños que los valencianistas tenemos desde hace muchísimo tiempo. Así no n'hi havia ninguna garantía. No n'hi havia més que titulars de diaris. Vamos a tener el mejor campo del mundo, vamos a ser campeones de Europa, vamos. Però bufes de pato, és a dir, això no portava ningú puesto. És que l'IM no ha promès res. Es que els que han promès son Amadeo Salvo y Aurelio Martínez. Todos sabemos, no se han cumplido ninguna de estas cuestiones y además es que no figuran en ningún contrato. No se le hizo firmar a Peter Lim Meriton que estas obligaciones las iba a cumplir. Se han grabado y se van a adjuntar al acta como compromisos de Meriton con el Valencia y con la ciudad de Valencia. Son compromisos grabados que se adjuntan ante notario. El contrato de compraventa del Valencia Club de Fútbol va a ser un ejemplo de lo que no es posible. No se puede vender ninguna empresa, ni un kiosco, ni nada. No se puede vender sin obligaciones para el comprador. Entonces, y el Valencia menos se podía haber vendido así. Pensant en la gent que formava el patronato. N'hi havia persones que coneixien molt bé el món jurídic i el món econòmic, com varen fer el que varen fer. No m'ho explico. La realitat és que quan se fa la venda del club, el document de venda està en anglès, està dipositat en una notaria, i això ho han reconegut de manera privada diversos patrons en aquell moment, no sabien anglès. No sabien les condicions en les que estava venent-se el València. Els assumptes tan bàsics que exposa el catedràtic també els va advertir el degà del Col·legi d'Advocats en aquell moment, Mariano Duran, precisament en un informe sol·licitat per la Fundació mateix. Aquest informe desaconsella la venda del València en aquestes condicions. L'informe se marxina, se va guardar en un calaix. Zoom ha intentat per diverses vies que Amadeo Salvo i Aurelio Martínez respongueren les nostres preguntes. Amadeo, una valoració? Arrepentís de la venda del club? Què pensa ara? Què sent quan veu al València a les portes del descens? Pensa que es va equivocar? No va ser encertat vendre les accions a l'IM? Però no han volgut. Llevo 10 años sin hacer declaraciones, no voy a hacer romper ahora. Creo que sí. ¿Va a ser una errada vender el club? ¿A l'IM? Pregúntaselo a él. En fin. ¿Se sienten en part responsables del que está pasando? Usted ha dicho que no siente nada de responsabilidad, ¿no? Debería darte vergüenza, Aurelio. La demanda presentada contra ells ha sigut desestimada finalment. Técnicamente considera su señoría que ellos no son los verdaderos responsables de la venta, sino que son los 22 patronos. Pues claro, los accionistas están diciendo que habrá que demandar a los 22 patronos, lógicamente. Siguiendo lo que dice su señoría, claro. No només es reclamen els jutjats, també a les portes del Mestalla. Una part de l'afició, sempre que el València Club de Futbol juga en casa,
aprofita per a protestar contra la gestió de Peter Lim. Y vamos a seguir haciéndolo, porque el Valencia, en la situación en la que está, no se está muriendo, lo está matando. Peter Lim lo està matando i hay que reaccionar. La gran desavantatge del valencianisme és que protesta davant una porta on no hi ha ningú darrere. Una imatge que contrasta molt amb la manera com va ser rebut Peter Lim en 2014. Li va faltar arribar así en elefants, en tigres, Ostras, es que daba la sensación de que venía un mecenas y que aquí íbamos a ser el nuevo rico del fútbol europeo. Al final mos va contar de tot, un globo, y mira la situació d'ara. Parecía la película de Bienvenido Mr. Marshall. Ahí nos dejamos engañar y recibimos a Peter Lim, sí que es verdad, con una alfombra roja aquí mismo. No, mira vostè, jo sóc valencianista també. Jo no vaig rebre a Peter Lim en pasodobles. ¿Qué parte de culpa tiene ahí la afición? Pues creérselo, dejarse ilusionar, priorizar los cantos de sirena de poder ganar una Champions o poder tener fichajes de redumblón a realmente lo que es el Valencia Club de Fútbol, que es que sea de los valencianistas, que esté arraigado a nuestra tierra. Si el València de Lim no estiguera lluitant per la permanència, sinó per jugar la Champions, importaria tant este vincle? Si les coses te van mitjanament bé, en el curt termini, perfecte, però si les coses no van bé, ja no tens un entorn que te puga recuperar. L'autor del llibre Club a la fuga ens alerta de l'augment de casos com el del València en el món del futbol. L'Anglaterra, la gran excepcionalitat és que la propietat estigui en mans angleses. En Itàlia, cada vegada més, els fons americans s'han quedat pràcticament en la Lliga. I en Espanya, si parlem d'ací 10 anys, estarem analitzant que són 12, 13, 14 clubs. El problema no és que la propietat siga d'origen estranger. Mai ha sigut el problema. El problema és el per a què. El problema és per què un fons soberà saudí es queda un club d'Anglaterra. I per què un singapurès compra el València Club de Futbol? Peter Lim ha dit en una entrevista ell personalment que ser el propietari d'un club és tindre una clau per a fer negocis en altres empresaris, con lo qual està clar, o sea, això és un negoci per a ell. Comprar el València per dos raons. La primera per a presumir i la segona per a fer negocis en Jorge Méndez. Méndez és un dels representants de futbolistes i entrenadors més importants del món. Els seus clients són jugadors de primer nivell internacional, com per exemple Cristiano Ronaldo. Peter Lim encuentra un negocio con Jorge Méndez dentro de un club de fútbol. Yo creo que es súper evidente que cuando un tipo en 9 años, el 80% de las operaciones las ha hecho con Jorge Méndez, comandadas por Jorge Méndez, él tiene muy claro cuál es el negocio, dónde está el negocio. Algunes d'estes operacions de compravenda de jugadors del València amb Méndez han despertat les sospites de Miguel Zorillo, qui va ser vicepresident econòmic del club l'any 2008. Por las cuentas que yo he hecho, y es lo que he presentado en Fiscalía, los primeros fichajes que hace Peter Lim son Cancelo, Rodrigo y André Gómez, al Benfica. Esos 3 jugadores al Valencia le cuestan 60 y pico millones de euros. Y sin embargo al Benfica llegan 30 y pico. No es que lo diga yo, es que el Benfica cotiza en bolsa, presenta ante la bolsa todas las operaciones que se hacen con los jugadores. Hi ha comunicats oficials de que aquestes compres o aquests moviments que va fer són absolutament sospitosos. La FIFA ho ha denunciat. Zorillo ha presentat la documentació que ha pogut recollir al respecte davant la Fiscalia Anticorrupció perquè investigue si s'ha pogut cometre alguna il·legalitat en estos fitxatges. También habrá que investigar
¿Por qué el Valencia ha tenido tanto trasiego de jugadores con el Barcelona? Que es algo raro. Pero con Cillesen y con Neto, dos porteros que no han sido de los mejores del mundo en ningún momento, se venden por 33-35 millones cada uno. Precisament en el Barça juga ara el jugador del planter del València, Ferran Torres. Gran part de l'afició no va entendre per què va eixir del club valencianista. Així és que li ho preguntem. Va ser un moment complicat perquè al final es van dir mentires, es va filtrar coses que em perjudicaven a mi quan mai s'ha sabut tota la veritat. Al final jo crec que vaig deixar una bona quantitat de diners, vaig ajudar el màxim possible al club per a que les dues parts acabaven contentes. Es potencia prou la presència de valencians en les files valencianistes? Jo crec que sí que es confia, perquè al final la cantera del València és una de les canteres que més jugadors trau a primera divisió, i inclús han aconseguit una victòria en l'últim minut d'un canterano, que això va ser molt bonico, perquè al final jo crec que l'afició també es mereixia un regal així d'un canterano. Javi Guerra, que ho intenta, continua Javi Guerra, entra dins l'àrea, Javi Guerra, gol! Javi Guerra, gol! El gol del València, el gol de l'esperança, el gol de la il·lusió, el gol de Javi Guerra! Pep, al llarg de la història, tu consideres que el València Club de Futbol ha apostat pels jugadors valencians? Jo crec que les circumstàncies són les que manen. O sea, a vegades la gent se pensa que per fer un gran equip se tenen que fitxar jugadors de més categoria, de més entitat que el que tenen en casa. Jo crec que el mirar a la cantera se mira solament quan el club professional està carent de recursos, no se mira per sistema, se mira simplement quan no n'hi ha diners per poder fitxar jugadors. València no ha sigut mai un equip, diguem, de cantera. No té aquesta idiosincràsia com pot tindre l'Atleti de Bilbao, la Real Societat. No obstant això, sempre han eixit bons jugadors. Tu recordes en el València quanta gent valenciana jugava amb tu? Entonces, el València se nutria molt de lo que era la cantera del Mestalla, no? Podien haver 2 o 3 que no havien nascut en València, però els demés eren tots valencians, no? Hi ha jugadors d'altres ciutats que al final molts d'ells se consideren després valencianistes i sempre tindré un parell de jugadors que marquen la diferència estrangers, com era el cas de Mario Kempes. Paco Lloret ens recorda que des de 1988 el València Club de Futbol no ha jugat amb un 11 inicial 100% valencià. Va ser en el mes de març de l'any 88, va ser a Gijón, al Molinón, i recorde que Sempere era el porter, que estaven Ferrando, Boro, Ferran Xiner, Revert, estaven Nando, Fernando, Ferrando, que pareixia això molt complicat de dir, Javier Subirats. Va ser l'última vegada que el València va jugar amb un 11 d'eixida que eren tots valencians. Me sap mal perquè els companys que no són, a voltes mos diuen que els valencians hacen mucha pinya i tal. Però sí que és de veres que al final ho sents més perquè és d'ací. Recordo també, en l'època d'Albelda també, estava Albelda, estava Mendieta, estava Farinós, estava Vicente, jugadors, Juan Sánchez. I el de Rafael Buñol, Paco Camarasa. Pareix una tonteria, però era de veres, perquè parlaven valencià. Inclús és que parlaven valencià en el camp, perquè eren valencians i la majoria tots parlaven valencià, i això per nosaltres era una cosa més bonica i se notava moltíssim. Era impossible, impensable, impossible, real. És més fàcil que facis un equip de tots estrangers que de tots valencians. Jo crec que al final tot valencià que ha nascut a la terreta somia en poder jugar en el primer equip del València i és molt difícil aconseguir-ho. Quan en 2008 vaig poder anar a veure la final de Copa del Rei amb companys d'equip i amb la meva família,
i va ser com un flash que uns anys després estic jo guanyant-la com a xor del primer equip i crec que va ser com, ostres, d'estar veient-la en la grada, animant com el que més, ara poder estar així, guanyant-la i celebrant-la com un aficionat més, però esta vegada de jugador. El València Club de Futbol va vendre Ferran Torres per 25 milions al Manchester City, d'on va passar al Barça per 55 milions d'euros. El club ha perdut molt de valor en els últims 4 anys. Arran de la marxa de Marcelino i de Mateu Alemany, el club comença en una deriva de pèrdua de valor. Peter Lim comença a desfer-se de determinats jugadors, com per exemple Parejo, Coquelin, Kondogbia, però és que també t'has desfet o has venut, en alguns casos mal venut, a Ferran Torres, a Rodrigo. A Dani Parejo pràcticament el va regalar al Villarreal després de rebutjar ofertes de 30 milions d'euros per ell. No sé quién es el encargado de tomar este tipo de decisiones. Tot i els desitjos del capità valencianista per quedar-s'hi. Yo llevaba 9 años en el club, en el Valencia. Prácticamente toda mi carrera futbolística ha estado vinculada al Valencia. Me hubiese gustado retirarme en el Valencia. Entre altres coses perquè fins i tot els fills del madrileny ja s'havien fet valencianistes. Es triste. Es triste, pero bueno, al final los niños son niños y la acabarán entendiendo. El fútbol es así, pero yo el valencianismo y el Valencia siempre lo llevaré en mi corazón. Estàs devaluant el teu producte, una decisió que no acaba d'entendre's. Però un mal negoci no té per què ser il·legal. Per què creu Zorio que alguns sí que podrien ser-ho? Porque en el mundo del fútbol lo normal es que un agente se lleve hasta un 10% de comisión. Cuando tú en un fichaje de 40 millones las comisiones son de más del 50%, pues por lo menos huele mal. En qualsevol cas, serà la justícia qui ho determine, per descomptat. ¿En quin punt es troba? En este momento Fiscalía está averiguando si en algún otro juzgado se están investigando los mismos delitos y si no se están investigando, que creo que no, pues abrirá la investigación. Quines conseqüències podria tindre per a Peter Lim que finalment la Fiscalia entrara a investigar-ho? Si Fiscalía al final investiga todos los delitos, él va a tener más interés en salir de aquí. Eixe és el desig de la plataforma Marea Valencianista, de la qual Zorio n'és portaveu. ¿Han arribat a presentar alguna oferta? Nosotros le hemos hecho ya 3 ofertas y las ofertas que le estamos haciendo son cada vez más a la baja. ¿Por qué? Porque el Valencia Club de Fútbol cada vez vale menos. I quant costa més o menys avui el València Club de Futbol? El València val el que Peter Lim vulgui demanar per ell. Ell només ha d'avisar en 15 dies d'antelació a l'accionista minoritari de senyors i senyores, vaig a vendre el club, per si poden igualar l'oferta. Però si l'oferta és de 500 milions d'euros i en 2009 entre tots reunirem 18 milions, com reunim en 15 dies 500 milions d'euros? És impossible. Las últimas acciones que el Valencia ha sacado a la venta no han llegado a los 7 euros. Evidentemente un club vale lo que alguien quiere pagar por él. La última es de 150 millones. A mí no me consta que haya empresarios valencianos que puedan pagar ni 100 ni 200 millones de euros. Crec que en València, empresaris per a comprar-li a Peter Lim el València només hi ha uno, que públicament diu que és del Villarreal, que se diu Juan Roig. Juan Roig podria comprar no un València, podria comprar 10 Valències. Però el club està en venda de nou? El club està en venda, encara que diuen que no, però sí està en venda. Està esperant l'oportunitat que ell vol o que ell considera per a poder vendre, però sí que ven. I com diu Héctor, si és que ja fem molts moviments, el del príncep de Johor, això va ser un cachondeo. El problema és que els compradors diuen
però jo com vaig a comprar el València? Si té un estadi per acabar, si va a canvi de la segona divisió, si la gent allà està enfadada i qualsevol se fica en València. Avui és difícil, el capital fugix de comprar el València ara. Com apunta Fran, el fet d'acabar el nou Mestalla milloraria la imatge del València Club de Futbol, però també la de Peter Lim. Aleshores, per què no ho fa? Pel mateix motiu que va fer que es pararen les obres, la falta de diners? Peter Lim té una fortuna personal que, si volguera, en 18 mesos està acabat l'estadi. I mai ha tingut interès. Ell ha mogut 1.000 milions d'euros en aquesta compra-venda de jugadors i entre aquest trepitxeo que ha fet no té 150 per fer l'estadi. Vull dir, si volguera haver fet l'estadi ja l'hauria fet. Si diners n'hi ha, què més cal? De què depèn que es reprenguen les obres? Primer que res, de que el València complisca amb l'administració. N'hi ha uns convenis firmats en 2005 i 2007 del València amb l'administració, que el club ha de complir en l'aforament de l'estadi, en les condicions de l'estadi, que tinga museu. Ara estem en un punt en què el València encara no ha complit en el 100% del que devia i, per tant, l'administració, en aquest cas l'Ajuntament, no li dona llum verda al València per a començar les obres. Unes obres que, vos recordem, arrencaren en 2007. En uns dies ja començarem a veure treballar les màquines en el que serà l'inici d'una obra colossal. Que es pensava que estarien acabades 2 anys després. Com a molt a finals de l'any que ve, del 2009, pugui estar acabat. I d'eixa forma, i si és possible, poder jugar la segona volta de la Lliga 2009-2010 i en el nou estadi. Per acollir la final de la Champions de 2011, entre uns altres partits, la visita a les obres i l'explicació de Juan Soler de com s'estan avançant els terminis previstos han convençut els delegats que el projecte és una realitat. I que per a tan gran espectacle es donava molta pressa a l'afició per a garantir-se un bon lloc. El nou estadi del València va prenent forma. Els aficionats que desitgen tindre un seient assegurat en aquestes grades s'hauran d'afanyar. La lista d'espera és ja de 8.000. Però que en 2009 es paralitzaren. Aquí ya no queda nadie nada más que terminando los tajos que quedan y poco más. Hemos recogido máquinas y todo y ya. Eixe és el panorama, el fosc panorama que envolta el València. Fins al dia d'avui. Ara, 14 anys i 6 presidents després, el nou Mestalla aspira altra vegada a acollir una competició internacional. El Mundial 2030, si finalment guanya la candidatura d'Espanya. Han salido muy contentos. Un moment, l'estadi els agrada, òbviament. El que ells imaginen que és l'estadi. Es repetirà la història o per fi s'acabarà l'estadi? Peter Lim no acabarà mai el nou Mestalla. Això ho tinc claríssim, ho tinc jo i ho saben tots. Jo crec que sí. Jo crec que abans o després arribaran a un acord. Mestalla és la història viva del València i jo crec que aquest carafal que n'hi ha fora de València no té ningún sentit. Yo creo que todos querríamos seguir en Mestalla. Ara farà precisament 100 anys i bueno, pues no serà l'estadi més còmode del món, però aquest ambient que genera Mestalla, això és una meravella. Tu creus que veurem el nou Mestalla acabat algun dia? Home, jo sí que volguera por-lo. Tu més fàcil que el veig és que jo soc molt més major que tu i entonces pues no sé si el veuré. Jo crec que no val per res el nou Mestalla, però... Ja s'han fet moltes coses malament, sols falta que l'estadi pues, també no l'acaben com Déu mana. També li hem preguntat a Carboni pel futur del nou Mestalla i ens ha oferit la seva visió com a empleat d'una empresa valenciana de reformes d'estadis que, per cert, és la responsable del canvi d'imatge de l'estadi actual. Volver a certificar un esqueleto de un estadio de 70.000 espectadores después de 15 años. Pues veremos a ver cuánto se va a acabar. Y si no, pues ya digo, seguiremos en el viejo. A mí lo que realmente me gustaría y por lo que me despierto todos los días luchando es porque el Valencia no desaparezca.
porque el Valencia sigue siendo el Valencia que conocieron nuestros abuelos, nuestros padres y el que les hemos contado a nuestros hijos. Y eso es lo que corre peligro. Si juega aquí en Mestalla o juega en las Cortes, en el Nou Mestalla, eso me és indiferente. Per tot això, el col·lectiu Llibertat València va proposar la declaració del club com a bé d'interès cultural. Creemos que el Valencia Club de Fútbol es un bien de interés inmaterial digno de protegerse. Es un bien identitario de la sociedad valenciana. La proposta va ser aprovada per unanimitat en el ple de l'Ajuntament, però encara cal seguir més tràmits. Què implicaria la declaració bé d'interès cultural? Quins elements protegiria? Imaginaros que Peter Lim quiere cambiar el escudo y poner la bandera de Singapur. Pues si está declarado bien de interés cultural, no podrá hacerlo. Por ejemplo, también que no se pueda llevar el club a otra ciudad. Sobre el canvi d'ubicació d'un club de futbol, hem trobat un antecedent. El Ciutat de Múrcia ara juga a Granada perquè un empresari andalús el va comprar i se'l va emportar. Pero a més d'impedir estos supòsits... Un bien de interés cultural, si tiene peligro de desaparecer, la administración puede interceder para expropiarlo por su justiprecio. Y es lo que esperamos si el Valencia sigue en estos derroteros. De fet, això ja ha passat en el món del futbol. En el 2016, l'Ajuntament de Huelva va expropiar el club, que és, no ho oblidem, el degà del futbol espanyol. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ja va dir que jurídicament té difícil encaix, però és de veres que a Huelva se va fer i que els tribunals li han donat la raó. Lo que nos gustaría que pasara es que se abra una negociación y se busque una solución para devolverle el Valencia a los valencianistas. Al llarg del programa hem pogut comprovar que el València Club de Futbol forma part de la història de la societat valenciana. En algunes ocasions per a bé i en unes altres per a mal. Que el món del futbol és un negoci i que per a alguns només és això. Però, en canvi, per a molts altres no hi ha diners que puguen pagar el que val. Pare de qui és l'escut que té un rapena. Amunt, València! Ara per què mai! És l'escut de l'equip que ens ha fet volar alt. I per als nostres convidats, què és el València Club de Futbol per a elles i ells? Ho he viscut tot en el València, he crescut, he madurat, m'he consolidat, ho he viscut tot, entonces pues es algo que es como el meu ADN. El Valencia Club de Fútbol es como una parte de mi cuerpo, como un órgano, un corazón, una pierna, un pulmón. I per a mi l'haver pogut disfrutar de ser jugador de futbol i viure i vestir la camiseta del València i aconseguir èxits i fracassos i alegries i tristeses, però és la meva vida. És un sentiment, és una passió, i quan això se perd tot. Se perd tot. València és ma casa. Ha sigut i serà sempre ma casa, perquè ara estic... M'han tirat a l'apartament, no? Què és per a tu? Què significa per a tu el València Club de Futbol? No, el València per mi ha sigut tot. La meva vida ha sigut el València, que ara, als meus anys, ja 76 anys, que vaig esperar al carrer i la gent te reconega i damunt que te diuen que feliç ha sigut de gent de jugar al futbol. El Valencia pues tiene dentro de mi corazón un sitio muy especial. Es sentiment, es el día a día, es una forma de vida. El Valencia es un compañero de vida. Yo no sé mi camino hacia dónde irá, pero sé que siempre estará el València. Per a mi significa moltes coses. De xiquet pues era una il·lusió, una passió. Mon pare era soci del València, jo anava en ella a Mestalla. Son records inoblidables. Junto con el Valencia puedes contar pues la primera vez que viniste al estadio, cuando cumpliste los 18, cuando trajiste por primera vez a tu mujer o a tus hijos. El València és anar en ton pare o en ta mare a Mestalla de la maleta com jo. Al meu fill preguntant-me, papi, en segona divisió el València ix en el FIFA i en segona divisió el València ix en els cromos. Ixa angústia del nano, en 5 anys, és l'angústia del valencianista. De 5, de 15, de 25, de 35, de 80... Jo crec que el principal patrimoni del València, i no és una frase feta, és la seva afició. Nosaltres som el València, no hi ha res més gran.
Schuurs, afferisce, triomf.